Torrent ha acollit la primera taula de reconstrucció del projecte Serà Horta Sud 2030. El programa, que sorgeix d'una aliança d'associacions i coordina amb la Mancomunitat Horta Sud, la Diputació de València i Caixa Popular, treballa per tal d'ampliar la xarxa de carrils bici, augmentar les zones verdes, enfortir el comerç local i compartir la responsabilitat política. Que la gent pugui tenir totes les facilitats per deixar el transport, el cotxe tradicional a casa i agarrar transports alternatius. El primer granet d'arena, no?, per aconseguir que sigui una realitat en aquesta coordinació de totes les administracions, de la societat civil i de la mà de la Fundació de l'Horta Sud i de la Mancomunitat. Així s'han compartit les primeres idees i opinions respecte a la possibilitat d'establir una xarxa de carril bici que connecti les poblacions de l'Horta Sud. Estem en l'antic mercat on té lloc la primera taula de reconstrucció del projecte Serà Horta Sud 2030. El tema a tractar és la mobilitat sostenible. Així s'han vist diversos casos d'èxit del carril bici a ciutats com a València i Pontevedra. També s'han comentat les connexions de bici a l'Horta Sud i el seu estat. En primer lloc, César Mosquera i Eva Villaverde, regidors de l'Ajuntament de Pontevedra, i Josep Egrecci, regidor de Mobilitat Sostenible i Espai Urbà de l'Ajuntament de València, han aportat la seva visió de la mobilitat sostenible basant-se en l'experiència de les seues respectives ciutats. Amb els nous foros de debat que anem a encetar, se podran d'alguna manera consensuar aquestes iniciatives també amb col·lectius ciclistes, amb els ajuntaments, amb la Diputació, per a d'alguna manera treballar tots d'una manera més coordinada. Serà possible si ens coordinem, si prenem decisions valentes, si no tenim por del que diran i si pensem que les persones han d'estar en el centre de les nostres polítiques de mobilitat i recuperem els espais públics per a la ciutadania. Finalment, s'ha plegat a la conclusió de que hi ha que crear ciutats per als ciutadans, de manera que puguen desplaçar-se de forma segura. També s'ha incidit en que si la feina es fa bé, els propis habitants seran els que acabaran creant un model de ciutat dirigit cap a la sostenibilitat.